Hola. Ara, quan venia conduint cap aquí, he trobat un cotxe travessat al mig del carrer i un home a l'entrada que es mirava la casa. Aquesta notícia és indignant, amic. Sí que ho és. Has fixat? Només diuen que mentides. Però com ho poden haver sabut? És de ti. Escolta'm, sobretot no el responguis, m'has entès? Saps? Mira, Eric, a mi això m'indigna tant com a tu. No, ser aquí! Ja veuràs com t'anirà bé. Clar que no. Més endavant ja ho veurem, però ara, de moment, ni parlar-ne. Em fa patir. Ah, et fa patir? El veig molt angoixat. I com creus que estic jo, Ferran? No puc més, t'ho juro, no puc més. Però faig el cor fort i m'aguanto. I m'aguanto sobretot davant d'ell. Perquè no vull que em vegi plorar. Però que no s'adona que van per ell i que estan disposats a tancar-lo. Jo ho tinc molt clar. Si ens arriba una citació per anar a judici, agafo l'Eric els passaports i marxem del país. No permetré que em tanquin un fill 8 anys en un reformatori per un delicte que no ha comès. Qui ens garanteix que qualsevol dia no vindrà la Guàrdia Civil i se l'emportaran sense avisar, eh? Abans que això passi, fotem el cap. Mira, serà el primer exiliat de la democràcia. Un nen de 14 anys. Mira què va dir l'altre dia el ministre de Justícia, Joan Puig, als passadissos del Congrés. Li va dir, que tu no sabes lo que hay detrás de este peligroso terrorista. Peligroso terrorista. Dona de Déu. Des de les hores que no puc dormir. Per sort contra l'Àdam no tenen res. I es podrà quedar aquí amb el seu pare. Només faltaria que li esgarressin els estudis. Ara, amb els de l'Eric, no sé què passarà. A veure, demà a la tarda tinc hora amb el seu tutor. Això per no parlar de les contínues mirades de prepotència i d'unes quantes amenaces. Me n'he d'anar.